Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Avui vos parlem des de la comarca de l'Horta, des de València ciutat i també des de Guissona. Guissona és una vila, cap del municipi del seu nom, que pertany a la comarca de la Segarra, situat al nord de Cervera. Segarra i Cervera, dos cognoms també molt valencians, i dels quals vos contarem alguna cosa més en properes edicions del nostre espai. Píndoles pel Valencià. Perquè avui el que volem és parlar-vos, dia 29 de novembre, del tancament de la Radiotelevisió Valenciana, ara fa justament 10 anys. Si voleu més informació sobre aquest malaurat esdeveniment que va ocórrer el 29 de novembre de 2013, teniu molta informació a la Viquipèdia, per descomptat, i també vídeos de tot el que va ocórrer a les instal·lacions de la Radiotelevisió Valenciana a Burjassot. Píndoles pel Valencià. Perquè un dels fets més lamentables i dels quals se n'ha parlat poc, diguem-ne, per la seva, les seues implicacions de caràcter jurídico-polític, és que es va vulnerar la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries. La Carta Europea és un tractat europeu que es va signar, es va adoptar a Estrasburg el 5 de novembre de 1992, sota els auspicis del Consell d'Europa, per tal de promoure les llengües regionals i minoritàries d'Europa. Un tractat signat també per l'Estat espanyol i, per tant, diguem-ne, d'obligat compliment per a tots els membres i totes les administracions de l'Estat. També, naturalment, la Generalitat Valenciana, que en aquell moment presidia Alberto Fabra, del Partit Popular. La Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries, de la qual vos farem algun esment més en algun altre programa, val a dir que l'article 11 parla justament dels mitjans de comunicació i diu les parts es comprometen, les parts vol dir els estats, es comprometen per als parlants de les llengües regionals o minoritàries en els territoris on aquestes llengües són usades, segons la situació de cada llengua, en la mesura que les autoritats públiques tenen, de manera directa o indirecta, una competència, unes atribucions o un paper en aquest àmbit, respectant els principis d'independència i d'autonomia dels mitjans. A. En la mesura que la ràdio i la televisió tenen una missió de servei públic, parla així l'article 11, les autoritats han de garantir la creació d'almenys una emissora de ràdio i una cadena de televisió en les llengües regionals o minoritàries, o bé fomentar i o facilitar la creació d'almenys una emissora de ràdio i una cadena de televisió en les llengües regionals o minoritàries, o bé a adoptar les disposicions apropiades per tal que els difusors programen emissions en les llengües regionals o minoritàries. Doncs tot això es va acabar justament aquell 29 de novembre del 2013, quan es va tancar, es va clausurar la Radiotelevisió Valenciana. Píndoles pel Valencià. Però, tornant a les fruites i verdures de temporada, avui consultem el web etsdelquemenges.cat i vos presentem, així volem parlar-vos, del moniato. Descobrim les propietats d'un tubercle que molts de nosaltres tenim associat quasi exclusivament a la celebració de la castanyada. Una llàstima perquè és un aliment amb propietats nutritives molt interessants i una bona font de provitamina A. A més, en podem gaudir durant tota la tardor i fins a principis d'hivern. Així al web trobareu, naturalment, tota la informació, com sempre, sobre les propietats, les principals propietats nutricionals del moniato i, per descomptat també, aquests apunts que fan referència a els efectes que el moniato té sobre el nostre organisme. Ajuda a depurar el fetge, diu, efecte preventiu del càncer, protegeix la salut de la vista i la pell i hidrata el sistema digestiu. A més, per a les persones interessades en la medicina tradicional xinesa, hi ha sempre un apunt sobre els canvis vitals del moniato segons esta medicina tradicional xinesa. Recordeu, per tant, al web etsdelquemenges.cat l'article corresponent a El Moniato. Píndoles pel Valencià.
Però si escrivim la paraula moniato així al diccionari normatiu valencià, ens trobarem, a més de amb la seva pronunciació, Moniato. Amb la definició que és un tubèrcul comestible de la moniatera, oblong i fusiforme, de polpa groguenca o rogenca, rica en fècula i sucre. Però també ens diu que col·loquialment significa ignorant destrellatat. A eixe no li ho encomanes, que és un moniato. Bé, ja hem aprofitat justament la coincidència d'esta commemoració, malaurada commemoració del 29 de novembre, del tancament de la Ràdio Televisió Valenciana, en presentar-vos un dels productes més interessants per a consumir-lo ara que és temporada, el moniato, però també amb l'accepció més col·loquial en el sentit d'un terme molt despectiu, moniato. Bé, doncs, mengeu bons moniatos i salut! Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.